M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, estimats seguidors de Va de Vie. En els episodis anteriors hem explicat que un sol bio és la clau d'una agricultura sana. En viticultura, això és fonamental. Un sol ric en microorganismes dona ceps més equilibrats, raïm més resistent i al final vins més estables que no necessiten correccions ni ajudes externes per a transversar els anys. Per mentir un sol bio, existeixen diversos enfocaments. L'agricultura ecològica, el bàsic, intenta substituir els productes petroquímics de síntesi per alternatives naturals. No és tant un canvi de model com un canvi d'eines. En lloc d'herbicides químics, es treballa amb cobertes vegetals o amb treball mecànic del sol. En lloc d'insecticides agressius, s'utilitzen preparats naturals o estratègies de control biològic. L'objectiu és reduir la toxicitat sense abandonar completament l'estructura agrícola convencional. Una altra via és la agroforesteria, que consisteix a tornar a integrar arbres i parets vegetals dins del paisatge agrícola. Durant segles, els camps europeus estaven plens de marges fruiters com pomers, ametlles o garrofers. Aquests elements no només fan ombra, creen refugis per a insectes, ocells i petits mamífers, milloren la circulació de l'aigua i protegeixen el sol del vent i de l'erosió. En una vinya, plantar arbres entre parcel·les o al llarg dels marges ajuda a reconstruir un ecosistema que la monocultura i la concentració parcel·lària havien simplificat. Un pas amunt, hi ha l'agricultura biodinàmica, que busca part de les seues referències en processos menys visibles. S'inspira en les idees de Rudolf Steiner i considera que la Terra és un organisme viu connectat amb els ritmes còsmics. Per això s'utilitza preparats vegetals i minerals i presta molta atenció al calendari lunar o planetari. Casualitat o eficàcia, el fet és que tots els viticultors reunits al projecte binatural utilitzen principis i receptes biodinàmiques. Tot i que estem en l'àmbit de la creença, és innegable que aquesta escola ha contribuït a recuperar pràctiques agrícoles més respectuoses amb el sol. La permacultura, per la seva banda, és sobretot una manera de dissenyar un lloc. Abans de plantar res, s'observa el paisatge, la circulació de l'aigua, el vent, el clima, l'orientació del terreny. Després, es pensa com combinar plantes, animals i activitats humanes perquè tot funcioni de manera coherent i eficient. És una visió global del sistema agrícola, a més de les tècniques esmentades fins ara. Avui, m'agradaria parlar-vos d'una altra tècnica encara poc coneguda, l'agricultura centròpica. La idea és observar com funciona una selva. En un bosc, ningú fertilitza el sol ni aplica tractaments. Les fulles cauen,
es descomponen, alimenten els microorganismes i, amb el temps, es transformen en humus. Aquest humus és la base d'un sòl fèrtil capaç de regenerar-se contínuament. L'agricultura centròpica intenta reproduir aquest cicle natural dins del camp cultivat. En lloc de plantar una sola espècie, es combinen moltes plantes diferents, herbes i arbustos, arbres i cultius productius. Cada espècie ocupa un estrat i un moment diferent del temps. Algunes creixen ràpidament, produeixen molta biomassa i després es poden tallar perquè aquesta matèria orgànica alimenta el sòl. En viticultura, això pot significar plantar arbres o arbustos en les fileres, mantenir cobertes vegetals diverses i generar constantment matèria orgànica que protegeix la terra del sol i alimenta la vida microbiana. És un sistema que demana observació i temps, molt de temps. No es pot transformar una vinya en 2 anys. Cal reconstruir progressivament la fertilitat, augmentar la biodiversitat i deixar que el sol recupere la seva capacitat natural de regeneració. Però quan el sistema comença a funcionar, els resultats poden ser espectaculars. Sòls més esponjosos, millor retenció de l'aigua, menys malalties i plantes molt més resistents a la sequera i als extrems climàtics. En realitat, abandonar la monocultura i adoptar una viticultura que respecte el viño ja no és una postura filosòfica. És probablement una de les poques maneres de preparar-nos davant dels canvis climàtics que venen. Salut i vi! I és moment d'estar units